presentem els continguts més rellevants de la revista Salillum de l'ACO, el número Primavera-Estiu 2019. A la portada comptem amb Jordi Armadans, que és el director de Fundipau. Ell ens parla en una conversa extensa sobre qüestions de pau, d'armament, de conflictes encara vius al món, del procés a Catalunya, del paper de les religions que poden tenir a l'hora d'acompanyar processos de pau. És una entrevista que us recomanem que pugueu aprofundir. El reportatge principal el dediquem a la situació de precarietat a què es troben molts treballadors i treballadores que treballen en el camp del social. Hem demanat tres testimonis i ells us explicaran de primera mà amb quines dificultats es troben en el seu quefer diari. Tot seguit, un article que també us recomanem és la... Vam tenir ocasió de seure en una mateixa taula a la Montserrat Roca i al Rafa Llepuz. Tots dos són militants i estan al capdavant de dues càritas en el territori. Doncs bé, ells ens expliquen quina és la situació en què es troben i bueno, com la militància sosté doncs, aquesta activitat voluntària que ells fan. Josep Frigola, a la secció d'Internacional, és un missioner que ha estat 50 anys a l'Àfrica, ara està a la diòcesi de Girona, i ens explica quina ha estat la seva experiència en el continent africà. Les pàgines centrals les dediquem al dossier Dona i Església, tot un conjunt de recursos i de reconeixement a diverses entitats formades per dones, diferents col·lectius que estan fent doncs, tot aquest treball per anar fent més present i més visible la situació i el paper de la dona dintre de l'Església. L'estudi d'Evangeli està molt centrat en la qüestió principal d'aquest curs, que és la iniciació. Hem dedicat un breu article a parlar de les dues entitats a les quals hem destinat l'aportació solidària de l'ACO. I el germà Carles de Foucault també és un element dintre de l'espiritualitat d'aquest número destacat. Finalment, parlem doncs, dels restaurants de base cooperativa que estan enxarxats en una xarxa que es diu Xarec i us els fem més propers a través d'aquesta secció. Confiem que gaudiu de la lectura d'aquest número. Fins aviat.